Bona tarda, veïns i veïnes, companys i companyes. El Partit Comunista del Poble de Catalunya no som una opció política per gestionar el capitalisme. El PSPC és una opció política per combatre el capitalisme. Ens presentem a aquestes eleccions municipals com l'opció de ruptura amb allò vell, de ruptura amb l'especulació, de ruptura amb les privatitzacions, de ruptura amb la precarietat laboral, de ruptura amb la corrupció i de ruptura amb el capitalisme, per construir el socialisme i construir el poder obrer. El Partit Comunista del Poble de Catalunya som una opció de lluita. Els i les comunistes tenim clar que no hi ha sortida a la crisi amb més capitalisme. Els i les comunistes tenim clar que la lluita és l'únic camí. Nosaltres no prometem treball, no prometem diners, no prometem i prometem promeses que mai es compleixen. Nosaltres diem a la classe obrera, a la nostra classe, que l'únic camí és organitzar-se i lluitar. Si no ens organitzem, si no lluitem pels nostres drets, ningú vindrà a regalar-nos res. Perquè no es tracta de que mani un o altre partit. No es tracta de que mani Trias o la Colau. Perquè mani qui mani, l'explotació capitalista persistirà. I mani qui mani, les polítiques públiques vindran imposades pel capitalisme. I això ells li diuen democràcia. El problema no és de color polític, el problema és de sistema. Ningú vindrà a regalar-nos res, perquè no es tracta, perquè el desmantellament dels serveis públics ens són imposats per la Unió Europea, perquè els grans monopolis necessiten privatitzar-ho tot per subsistir. A Barcelona s'imposa el model heredat dels Jocs Olímpics, el model de ciutat parc temàtic pel turisme, el model urbanístic que intenta desplaçar la misèria cap a la perifèria, com qui escombra sota la catifa. Perquè la crisi l'estem pagant els treballadors i les treballadores. La crisi la paguem els de sempre. I ara ens diuen que sortim de la crisi, però cada cop guanyem menys i treballem més. Treballem més hores per menys diners. Que de la crisi estan sortint els de sempre, els grans monopolis, les grans multinacionals, i això simplement és el capitalisme. Els i les comunistes us diem que la crisi del capitalisme només es podrà sortir sortint del capitalisme. En aquestes eleccions municipals, els i les comunistes presentem propostes perquè la crisi no la paguem els de sempre. Presentem propostes perquè la crisi la paguin els que l'han creat, els que se n'han aprofitat i els que s'estan enriquint a costa de nosaltres. Els que s'estan enriquint a costa de la classe obrera. Els i les comunistes proposem la municipalització dels serveis públics que han estat privatitzats. Cap empresa privada ha de fer negoci a costa dels nostres impostos. Els i les comunistes proposem la gestió obrera dels serveis públics, perquè la democràcia comença al centre de treball. La democràcia verdadera comença a les empreses. Els i les comunistes diem que si tot ho produïm, tot ho hem de decidir. Proposem l'organització popular dels veïns i les veïnes, perquè només si ens organitzem podrem conquerir cada cop més drets. Proposem recuperar les associacions de veïns i veïnes i posar-les al servei del poble treballador i no al servei d'interessos clientelars i bastards. El programa dels i les comunistes és un programa de confrontació, de lluita i de construcció del poder popular, del poder obrer, perquè només així podrem construir una verdadera democràcia, obrera, participativa, organitzada i militant. Qui ens vingui a dir que delegant en ell o en ella els problemes es resoldran, ens enganya. Nosaltres no deleguem, nosaltres no deixem en mans dels altres les nostres vides. Nosaltres diem que nosaltres hem d'agafar les regnes del nostre destí. El Partit Comunista diu que només organitzats serem invencibles. Perquè aquí han fotut la mà al Partit Socialista, Convergència i Unió, Esquerra Republicana i també Iniciativa, els de l'Ada Colau. No és possible una gestió municipal centrada en els treballadors i treballadores sense qüestionar les regles del capitalisme. No és possible una Barcelona pels treballadors i les treballadores sense denunciar la brutal explotació que provoca el model de ciutat turística i de serveis.
No és possible lluitar contra l'atur a Barcelona sense aplicar plans municipals de treball públic i productiu. No és possible lluitar contra l'atur mentre es desmantella el sector públic. Ens poden prometre l'oro i el moro, ens poden prometre el que vulguin. Porten més de 25 anys prometent i prometent, i el que fan és privatitzar i privatitzar, robant el que és nostre. Votar comunista és votar lluita, votar comunista és resistir a tanta injustícia, votar comunista és dir prou, votar comunista és votar per una nova societat on les majories treballadores siguin les que realment manen. Perquè en aquesta ciutat el poder el tenen les grans navieres de creuers i les empreses logístiques del port. El poder el té la Caixa, Agbar, Indra, Abertis i un grapat de grans empreses que són les que decideixen i condicionen les polítiques municipals, com la del transport públic, mentre es destinen i projecten sumes milionàries per la T-Mobilitat per a ser entregat al consorci liderat per la Caixa, es pugen els requisits per accedir a la T-Rosa. Perquè mentre es tanquen plantes senceres dels nostres hospitals, mentre els pacients han de passar dies en llits al mig dels passadissos, mentre han de fer les seves necessitats al passadís, a la vista de tothom, s'aprofundeix el model, s'aprofundeix la privatització de l'hospital clínic amb la creació d'un consorci. Mentre l'Ajuntament s'obre la boca de la seva responsabilitat social, els desnonaments es multipliquen en aquest districte. La vivenda social és testimonial i els pisos que la banca roba són entregats a fons voltors estrangers per a l'especulació. Mentre es governa en benefici d'una minoria, i en molts casos en benefici d'una minoria estrangera, les grans majories, els treballadors i treballadores d'aquest país ens veiem expulsats de les nostres cases. Se'ns restringeix l'accés a la sanitat i a l'educació. Aquest Ajuntament, mentre retalla els recursos a l'escola pública, augmenta les assignacions a l'escola concertada en mans de l'Església Catòlica. Ni un euro per l'Església. Aquest Ajuntament, perquè nosaltres som més, perquè els que tot ho fem, la classe obrera, no els necessitem per res. Ja n'hi ha prou. Només el poble salva el poble. No volem les seves engrunes, no volem la seva caritat. El Partit Comunista representa la voluntat insubornable de construir una nova societat. El Partit Comunista és la garantia d'una Barcelona pels treballadors i les treballadores. Nosaltres no som un partit per tothom. Nosaltres no diem que governarem per tothom. Nosaltres som classe obrera. El Partit Comunista és el partit de la classe obrera i nosaltres parlem als treballadors i les treballadores. Nosaltres ho volem tot per la classe obrera. Qui ens digui que vol governar pels rics i pels pobres, sempre acaba governant pels rics. Nosaltres som treballadors i ens devem als treballadors. Nosaltres som classe obrera. Els i les comunistes ens presentem a aquestes eleccions municipals a Lleida, a Santa Coloma de Gramenet, a Amposta i a Barcelona. I arreu diem el mateix. Votar comunista no és delegar. Fem una crida a tothom a que tothom s'organitzi i lluiti pels seus drets. Només si ens organitzem per lluitar, la nostra realitat canviarà. Si només piquem una papereta cada 4 anys esperant un salvador o una salvadora que ens doni feina, que aturi els desnonaments, que treballi pels barris obrers, estem arreglats i arreglades. Arreglats i arruïnats, perquè ningú vindrà a salvar-nos. Només nosaltres ens salvem a nosaltres. Només el poble salva el poble. Votar comunista és una mostra de rebel·lia, però no la fonamental. Allò fonamental és lluitar i lluitar. Sense lluita no hi ha futur. Avui us demanem el vot al Partit Comunista. Però us diem que demà lluiteu, i si lluiteu amb nosaltres millor, per la república, pel socialisme, per la llibertat. Visca el Partit Comunista! Visca!